La Patrulla Canina d'Amposta estrena furgoneta. El vehicle ha sigut dissenyat i transformat per l'IES Montsià a través del programa Innova. Els alumnes de l'institut han sigut els encarregats de recondicionar el vehicle. Han posat gàbies adaptades d'alumini i barrots arrodonits per evitar que els animals es facin mal. A més, també compta amb aire condicionat per vigilar que els animals sofrisquen el menys possible durant els mesos d'estiu.